Des de l'Institut s'impulsa un equip de coeducació en la qual, sobretot, es vol vetllar i potenciar que no hi hagin diferències de gènere i, per tant, per treballar amb aquesta temàtica s'han creat com 3 eixos. Un que és des de la comunitat educativa, un altre que és des de l'alumnat i un altre des del propi professorat. Aquests 3 eixos es divideixen des de tot l'alumnat amb els delegats de coeducació, potenciant l'implicació en si mateix, creant accions conjuntes i reflexives, com per exemple el 25 de novembre o el 8 de març. Des de la comunitat educativa, facilitant informació sobre la temàtica i potenciant un llenguatge no sexista integrador. I des de l'Institut creant un protocol d'abordatge contra la violència masclista, participant en l'elaboració d'un pla d'igualtat i creant una pàgina web on hi hagi tota aquesta informació. Amb la col·laboració de tothom i aquestes eines tenim ganes de seguir creixent amb la coeducació, educant i pensant estratègies en totes les seves vessants.